Ni tan sols la pluja ha sigut impediment perquè les festes de 2015 pogueren fer la seva entrada d'honor com cada any en les instal·lacions de Destil·leria Esplà. Antigament era tradició vindre, conforme venen avui, cavalls, els festers, els músics, a la destil·leria. Vestits amb el tratge tradicional, pantaló blanc i camisa de color. Els festers d'enguany van anant entrant a Destil·leria Esplà a lloms de les seues saques, ataviades per a l'ocasió amb les seues millors gales, amb motiu del tradicional i significatiu que resulta este acte tant per als veïns del poble com per als festers de Puçol. La veritat és que és molt emocionant, ja que fa molts anys, tots els festers venen així a prendre un poc de conyac, un poc de visteleta, i la veritat és que és un plaer estar així. Prop de 100 persones van assistir a este acte que s'emmarca dins del dia gran de les festes patronals de Puçol, on a la vesprada la localitat viu el seu dia gran dedicat als veus al carrer. Una forma de dir-los que encara estem així, i és l'homenatge. Els assistents van poder tastar productes Pla com la mistela, temperante o licor de cafè, acompanyats amb rotllers d'anís i pastisses de boniato, elaborats per Força Ampere un any més. Molts, inclosos els festers, aprofiten la seva visita a Destil·leria Esplà per a tindre el seu record en una de les empreses més antigues de la comarca de l'Horta Nord. Alguns afortunats van poder assaborir, acabat d'eixir de votar, el nostre brandi per cortesia del representant de la tercera generació, José Mateu Pla. Cada 7 de setembre, Destil·leria Esplà tracta d'unir la història d'esta empresa amb la tradició d'una festa que emociona els puçolencs, un acte ple de tradició, germanor i sentiment pel poble de Puçol. És visita i obligar i agrair-li al tio Pla. El cant d'Albaes, on els protagonistes eren els festers i l'anfitriona de la jornada Destil·leria Esplà, va posar el punt final a esta visita. Un acte històric a Puçol que fa que Destil·leria Esplà ja compta els dies que falten per a tornar a obrir les seues portes l'any que ve als que seran els festes de Puçol 2016. És visita i obligar i agrair-li al tio Pla. La seua generositat que en este matí ja s'ha brindat.